Sí, senyor Fernández Díaz, jo li vull donar les gràcies perquè gràcies a la seva iniciativa estem revifant aquí el debat sobre la declaració d'inici del procés d'independència, que molts dels companys de la premsa havien guardat al calaix i a més s'està fent sense gastar el cupo nostre, amb la qual cosa és tot un detall. Gràcies també per coincidir amb Esquerra Republicana de Catalunya que aquest tema és important, que aquest tema s'ha de debatre i que aquest tema aborda el que són els problemes reals de la gent. És a dir, està connectat, com vostès sempre diuen, amb el que són els problemes reals, com ara la generació d'ocupació, el desenvolupament econòmic. Evidentment, nosaltres sempre hem pensat això i celebrem que vostès ara també ho pensin, perquè si no, no ho plantejarien aquí, oi? Si no fos un tema important que afectés els problemes reals dels ciutadans, no portarien aquesta qüestió avui al ple. Per tant, gràcies per tot això. Gràcies també per generar una majoria, en aquest cas una majoria de rebuig a la seva iniciativa, però que és de rebuig al seu rebuig i que, per tant, un doble negatiu, segons les lleis de la lògica, d'alguna manera també seria un sí, una afirmació. En tot cas, avui veurem un no massiu compacte i demostrarem que Barcelona no està en contra de la independència de Catalunya. Ho veurem amb la votació avui a aquest hemicicle. Gràcies també per regalar-nos aquesta imatge tan gràfica. Gràcies per ajudar a veure a tothom que no ens partirem, que aquí la gent ho té claríssim i nosaltres els representants de la gent també ho tenim molt clar. I si pretenien partir-nos, no ho aconseguiran, ho tenen negre negríssim, ho tenen negre bacalita, ho tenen negre bigote de José María Aznar. És que no ho aconseguiran, senyor meu. A vostès, de fet, els haurien de fer un monument a Barcelona, capital de la imminent República Catalana, que digui als companys del Partit Popular que quan ens faltava una mica l'alè ens van reviscolar amb el núvol de la por, la tempesta de l'amenaça i l'espasa del no al poble de Catalunya agraït eternament. Gràcies, senyor Fernández.